per a tothom per mi és màgia. Moltíssima alegria. Comunitat. Per mi, Festa per tothom, amb una paraula, il·lusió. Persones amb altres capacitats en són protagonistes. Diversió. Són els projectes que fan gran la nostra ciutat. Un programa apreciat per tothom. Diversitat. El setembre de 1991 i els anys següents, Festa per a tothom era un camp de treball voluntari internacional que venien joves d'arreu del món, principalment d'Europa, però vam tenir també de tots els continents i també gent que no era tan jove. Als inicis de Festa per tothom, recordo que era un camp de treball internacional, que estava molt marejat pel romà i per 4 o 5 més. Jo vivia més com a espectador, no? Com a participant. Però ja des del primer moment teníem la fita de fer arribar a la ciutadania en general, a la població de Tarragona, als visitants, un missatge engrescador i alhora reivindicatiu al voltant del fet de la discapacitat. Corre l'any 2001 i rebem l'encàrrec d'organitzar un programa de voluntariat pels estudiants en pràctica que treballaran a DAU Tarragona. Després d'un debat entre els estudiants, identifiquem un programa prou desconegut a la ciutat, anomenat Festa per tothom, que està sota el paraigües del Servei Municipal de la Discapacitat. Anem, toquem a la porta i ens trobem al Romà Soler. L'entrada des del projecte va ser un canvi d'escala. Ràpid es va convertir en un partner, en un coordinador de Festa per a tothom. Molt més enllà del clàssic patrocini amb la implicació i la complicitat dels empleats. M'enorgulleix dir que sóc membre actiu de la penya festiva Festa per tothom. És un programa que l'he vist créixer, que ha participat molts anys. És un programa que s'integra plenament dins del que és la xarxa de diversitat i inclusió de la Corporació DAU. Un programa, a més, que d'alguna manera reflexa el que volem fer dins de la societat. És un programa molt apreciat, és un programa viu, és un programa socialment també reconegut i, com a DAU, seguirem apostant any rere any amb la penya festiva Festa per tothom. Abans veiem la festa amb això, que la gaudíem moltíssim, però la veiem com a espectadors, no? Com qualsevol ciutadà de Tarragona. A poc s'hem anat tornant com un element més de la festa amb això, com una part activa, que encara la vivim més intensament. Any rere any, aquesta penya festiva, que en principi era un programa de voluntariat, incloent nous col·lectius de la ciutat, incloent empleats, familiars i amics, es fa una gran penya festiva que de cop i sense donar-nos compte esdevé que ja no és un programa de voluntariat. Què ha passat? És un programa de participació, un equip. Tots tenim capacitats diferents. Fusionat. Magnífic. Ho hem aconseguit, ho heu aconseguit. Brutal. Gràcies. Quan em vaig assabentar de la nova geganta Frida, vaig dir per fi. Vaig dir per fi es pot incloure realment aquest col·lectiu de persones amb capacitats diferents a la festa. Des de fa 2 anys que tenim el gegant Frida, que sentim com un element més de Festa per tothom. La vivim activament i com a espectadors, però encara més intensament. Cada any la disfrutem molt. El record que m'emportaré tota la vida és portar la Frida. Dir Festa per tothom jo crec que és una part d'aquest concepte de dir ciutat per tothom, una ciutat que sigui acollidora i que sigui capaç de recollir i de donar resposta a totes les necessitats de la diferent ciutadania. Començar per la festa és un bon lloc des d'on començar perquè és començar en positiu, és començar visibilitzant de forma positiva totes aquelles persones que volen divertir-se i volen fer-ho en els mateixos espais que tothom i que les festes també estiguin preparades per acollir a tothom. Quan arribes a l'Ajuntament i ets alcalde, doncs veus des de dintre coses que has anat seguint i has anat veient, coses que fan sentir molt orgullós. I una d'elles és, evidentment, la Festa per tothom. És un projecte integrador, inclusiu, que posa Tarragona a la capital d'aquesta manera d'entendre la ciutat, on tothom hi té cabuda. La ciutat és pels ciutadans, els ciutadans han de gaudir la festa.
Recuerdo mi primer año, de hecho he venido con esta camiseta porque tiene un especial significado para mí. Fue la primera camiseta y la guardo con mucho cariño. Anem al Cafè Copa i Puro, anem al Pregó, anem a veure els focs artificials a l'últim dia, anem a veure el seguici. Café Copa y Puro por un Duro, que es donde más festivo, donde la gente se abre más, creo. Estem tot l'any esperant les dates aquestes amb molta il·lusió, no? No han renunciat a fer la festa, sinó que l'han fet d'altra manera, adaptada, gràcies sobretot a aquesta col·laboració público-privada entre Ajuntament i Daun. Per tant, en aquell moment, pensant en tota la gent que viu la festa, amb la festa per tothom, hem de cridar un fort Visca Santa Tecla! Gràcies a tots i a totes per fer-ho possible. Visca Santa Tecla i visca Festa per tothom! Persistim, per tant, visca Festa per tothom i visca Santa Tecla!